A Masella ens preparem per l'hivern i res ens fa més il·lusió que veure les nostres muntanyes així. Sabem que la Covid-19 i les mesures preventives que estem ultimant seran grans protagonistes aquest hivern 2020-2021. Però avui volem parlar-vos d'un altre actor imprescindible pel nostre esport, de fet, del més important. Estem parlant de la neu i del fred. L'octubre ha començat fort i aportem unes quantes nevades i volem saber si aquesta tendència es mantindrà durant la resta de la tardor i durant l'hivern que s'acosta. I qui millor per fer-nos-hi una aproximació que el nostre amic Eloi Cordomí. Eloi, hola, com estàs? Hola Anna, doncs mira, quin temps. Una altra vegada enganxat a la web de Masella mirant totes les webcams com cada vegada que neva. Així que ens pots avançar si seguirà nevant aquesta tardor i si a l'hivern continuarà així? A veure, la previsió per l'hivern, la veritat és que encara no la sé, però sí que és veritat que ja tenim els mapes estacionals del novembre i del desembre i més o menys coincideixen tots en dir-nos que es podria mantenir aquest ambient una mica fresc. De fet, els mapes el que ens diuen és que pel que fa a les temperatures podrien tenir un novembre i un desembre com els de tota la vida. Per tant, això vol dir que arribaria el fred puntualment i pel que fa a les precipitacions, ballen una miqueta. El novembre no sembla que sigui especialment plujós, però en canvi sí que el desembre marquen una altra vegada precipitacions com les que toquen. Per tant, doncs esperem que totes aquestes siguin en forma de neu i puguem començar la temporada ben aviat. Doncs moltes gràcies, Eloi, per ser amb nosaltres i t'esperem aquest hivern cada setmana per fer la previsió del temps a Masella. I a tots vosaltres, moltes gràcies per seguir-nos atents a la web i a les xarxes perquè seguirem informant de tot el referent a la temporada 2020-2021 i de moment us informem que ja està en marxa la botiga online per comprar els abonaments de temporada i que us demanem que prioritzeu més que mai la compra per internet. Us esperem a www.masella.com.